tarda, estem a la Libreria Laie, amb Pilar Queralt del Hierro, que avui tenim una tertúlia bimensual que fa Catacultural i la nostra convidada. La història l'han fet els noms i l'han fet els homes, però les dones han tingut un paper molt important i que no ha estat mai reconegut. Llavors jo intento posar una miqueta un cosinet de sorra perquè es reconegui aquestes personalitats. Dels llibres que has publicat, que n'hi ha un munt, jo particularment he llegit aquest, Les mujeres de Felipe II, que m'ha agradat molt, abans ho hem comentat, perquè Pilar no tracta només la part història pura i dura de dates i tal. Pilar tracta el personatge, la part humana, no? De tots els teus personatges, digue'm amb qui t'has sentit el teu favorit. La veritat és que és si molt algun, difícil, si algun. És molt difícil, perquè mira, quan et fiques a dins d'una dona i la biografia, si comprens les seves raons, triar una sola és molt complicat. Jo en aquest llibre em vaig sentir molt còmoda perquè m'agrada molt l'època, però també t'haig de dir que bueno, l'última que he biografiat ha estat Isabel la Catòlica, amb el llibre Isabel de Castilla, i reconeixo que ha estat una gran sorpresa, perquè he pogut donar una imatge de la reina molt allunyada d'allò que ens havien explicat de la senyora amb la creu en una mà i les passes en una altra, no? L'haurem de llegir, no? És la tarea pendent. Jo us volia preguntar, algun projecte que tinguis entre mans, si, pues mira, es pot dir? Sí, no hi ha problema. Mira, tinc a punt de publicar-se un llibre també de biografies curtetes, tot de dones, d'aquelles dones que jo dic que són sempre la dona del rei, no la reina, la dona del rei, perquè són realment les dones que han estat al costat del rei i que han gaudit del seu amor, de la seva estimació. Però a més estic treballant amb una novel·la amb la que tinc posades moltes il·lusions, és una novel·la totalment de ficció, passen dues èpoques i com o no les protagonistes són dues dones. Estem vivint una època molt conflictiva en tots els aspectes. Molt bé. I també entra el tema de la monarquia, que també és en crisi. És una historiadora que sap tant de la monarquia, que ens pot dir sobre aquest tema? Veure, jo crec que la institució com a tal és una institució que ens ve del passat i que totes les coses del passat està fora de temps, però crec que també s'ha d'enfrontar la discussió monarquia-república sempre des d'un punt de vista utilitari. Si la monarquia ha sortit, doncs endavant. Si la república ha sortit, endavant. El dolent del cas és que no hi hagués la democràcia. Com que afortunadament la democràcia està garantida, o almenys garantida de nom, doncs el que hem de lluitar és per això, perquè no, el poble no perdi la seva veu, i darrere del poble, si està un president de la república, està un rei, és igual que el poble sigui el que mani. Que faci la feina ben feta. La feina ben feta, exactament. Gràcies, Pilar, i d'aquí una estona doncs tindrem una tertúlia amb la teva obra.